Benvinguts a la inauguració oficial de la nova oficina de Forcadell de Terrassa. Soc el director general de Finques Forcadell i avui tinc l'honor de participar en la presentació de la resposta a la invitació que els hem fet, perquè no esperàvem que vingués tanta gent. Estem molt agraïts per aquest fet i al mateix temps volem manifestar la nostra il·lusió en ser avui aquí presentant l'oficina de Forcadell de Terrassa. Doncs des de ja fa molt de temps volíem tenir una oficina en aquesta ciutat i finalment ho hem aconseguit. Per arribar a aquest punt, amb garanties d'èxit, vam optar per iniciar la nostra activitat col·laborant amb Ecogestió. L'administració liderada per la senyora Elvira Aguilar, que ens acompanya avui, amb una llarga i contrastada trajectòria professional dins l'administració de comunitats de Terrassa. Vam col·laborar amb la senyora Aguilar durant molts mesos i la seva tasca ens va rectificar el que ja sabíem, que Ecogestió era una empresa amb moltes similituds amb Finques Forcadell, familiar, basada en una gestió responsable i transparent per als seus clients. Des de llavors fins avui, estem parlant de l'any passat, del juny del 2014, hem treballat per mantenir la qualitat del servei que venia oferint ACO i alhora hem afegit tots els serveis que oferim des de Finques Forcadell, entre els que destaquem la intermediació immobiliària a particulars i empreses i l'administració i gestió d'actius immobiliaris. A Finques Forcadell comptem amb un equip de 161 professionals del sector immobiliari especialitzats en diferents àmbits d'actuació. Fem intermediació immobiliària residencial, amb vendes i lloguers, fem intermediació immobiliària també per professionals, parlem de naus industrials, naus logístiques, locals comercials, oficines, inversió. També fem gestió de patrimonis, consultoria immobiliària, direcció d'obres i projectes de rehabilitació. Treballem el dret immobiliari i la defensa jurídica immobiliària, disposem d'una corredoria d'assegurances pròpia i ens dediquem a qualsevol activitat relacionada amb el sector immobiliari. La nostra voluntat des del 1958, data d'inici de Finques Forcadell, és oferir els millors serveis immobiliaris del món a particulars i empreses. Volem oferir serveis de confiança que estem orgullosos d'oferir a clients, familiars i amics. I a més ho volem fer amb el menor cost possible. Actualment oferim aquests serveis des de la nostra central, a la plaça Universitat de Barcelona, i també des de les nostres oficines a Granollers, Palma de Mallorca, Sevilla i ara també Terrassa. I en breu esperem poder-ho fer a Girona, Lleida i Tarragona, places en les que estem col·laborant amb diversos administradors. La inauguració d'aquesta nova oficina a Terrassa no hauria estat possible sense la gran implicació i dedicació de tot l'equip de Forcadell i Terrassa, abans de Ecogestió. Em consta i sabem tots que han fet un gran esforç per adaptar-se a l'empresa i al nou sistema de treball. I puc constatar que ho han aconseguit. Per presentar aquest equip de professionals, cedeixo la paraula a l'actual directora de Forcadell i Terrassa, Isabel Salaver, que ha dedicat força temps a conèixer i treballar amb aquest equip de professionals. Isabel Salaver acumula una gran experiència en el sector immobiliari i forma part des de fa molts anys de l'equip directiu de Forcadell, on ha ocupat diversos càrrecs de responsabilitat amb gran èxit i on ha demostrat sempre la seva vàlua personal i professional. Isabel? Bon dia a tothom. I tal com deia l'Ivan, doncs sí, vam venir de la Madaco, hem continuat amb el mateix equip professional i que m'agradaria presentar-vos perquè comptem amb el Manel Barón, que segurament que molta gent el coneix perquè ell és d'aquí a Terrassa. Fa molt temps que està a ACO, ara a Forcadell. Després també presentar-los en Domingo Carmona, oficial de comunitats, la Carme Albueza, que també forma part de l'equip de comunitats, la Marmolina, que és advocat, que també forma part del departament de comunitats, la Leo, que és un lloc molt especial per nosaltres perquè dona suport a l'administració com a persona comercial, la Rosa Taló, que també fa molts anys que està a l'equip, la Anna Tamayo, que és arquitecta i també porta un grup de comunitats. I bé, aquest any hem posat en marxa el departament comercial i per això la incorporació de l'Anna Cabello, que segurament que també la coneixen, perquè fa molts anys que es dedica a aquesta activitat. I dir-los que estem molt encoratjats, que tot començant l'activitat comercial hem pogut fer un déu-n'hi-do d'operacions de lloguer
a Terrassa i fins i tot a Sabadell i a poblacions del voltant, com també hem aconseguit ja aquest any de fer una operació de local comercial, de naus i també de producte d'inversió, que avui dia sembla que ja ha comprat, que es pot aprofitar i tirarem per aquest camí. O sigui que els encoratjo tots per si necessiten qualsevol dels nostres serveis, que tot aquests dos de comunitats i comercialització, com tots els que han anomenat l'Ivan aquí, estem a la seva disposició. A continuació, el nostre ponent principal, el doctor Gonzalo Bernardos, farà una exposició sobre l'actualitat i perspectives del sector immobiliari a Terrassa, en concret, i suposo que en general al Vallès. Moltes gràcies. Estic encantat d'estar a Terrassa perquè em recorda vells temps. Me'n recorda aquell 2007, quan jo ja havia tret una pica d'expansió al 2006 i que em som. Doncs Ángel Rot diu: és necessari, imprescindible, pel bé de l'economia espanyola, que els salaris pugin. Clar, segons els catastrofistes, res d'això passarà, tot serà horrorós, impagarem el deute. No facin cas. Vostès, que entenen d'economia familiar i molts de vostès també d'economia espanyola catalana, vostès creuen que un país pot impagar el deute si li dedica a pagar el deute al 9,89% dels seus ingressos? Considerarien que una persona que demana una hipoteca i dedica a pagar la seva hipoteca al 9,89% és un mal client? Doncs això és l'estat espanyol. Li dedica només al 9,89%. Des d'aquesta perspectiva, el que podem dir és que algú dirà, això és l'opinió de Gonzalo Bernardos, d'acord, anem a l'opinió dels mercats. Quin és el tipus d'interès del deute espanyol? El tipus d'interès del deute espanyol en aquest moment està aproximadament del bo a 10 anys en l'1,70. El tipus d'interès del bo a 2 anys aviat serà negatiu, és a dir, per comprar bons, en lloc de donar-los interès, vostès hauran de pagar. I amb això, i un país que creix, i jo crec que creixerà una mica per sobre del 3, una mica per sota del 3, això té mala pinta, això és un desastre. Aquesta és la primera observació d'adeu al pessimisme. Realment ve una etapa. Sí que a Catalunya hi ha alguna incertesa política més que una altra, però jo crec que no és excessivament significativa, així almenys el creuen els mercats financers, i per tant, en aquest cas, hem canviat el xip i hem passat de 7 anys de crisi a, com a mínim, 5 anys d'expansió, en els quals aquests anys, 5 anys d'expansió, jo crec que el gran dubte és si passarem del 3% o, d'alguna manera, estarem una mica per sota del 3%. Però, escolti, estarem pràcticament en el 2015 amb un nivell de creixement proper al que teníem, per exemple, en el 2005. Per tant, des d'aquesta perspectiva, el que estigui pensant en crisi és que realment pensa en retard. Però això li encanta al sector immobiliari, li encanta. Jo sempre dic que el sector immobiliari, la immensa majoria, té el mateix plantejament que el meu sogre. Sempre, és el mateix plantejament. Jo decideixo en base a el que ha passat en el passat, no en base al futur. El meu sogre fa el següent. El meu sogre agafa i quan diu invertir a borsa, ell inverteix quan està molt alt, perquè té molta seguretat. I diu, com ara, fins ara, ha pujat molt i molt, sentit comú. Sentit comú, continuarà pujant. Interessant. I per mi és un gran guru, perquè només he de fer el que ell diu al contrari. I ja sé què passarà. Evidentment, amb aquesta... I per què agafa, per exemple, en l'any 99, perquè ja no li permeto que parlem d'aquest tema, i dic, no, canviem de tema, que si no tenim follon. En l'any 99, per què agafa i el compra a borsa? En l'any 99, ell agafa i compra a borsa per una senzilla raó. Ell té un amic que diu, mira que Mercedes m'he comprat en els banys de borsa. I diu, però aquest és més tonto que jo, com és que té el Mercedes? Jo aquí tinc un Toledo. Mira quina casa. Me l'he comprat amb els banys de borsa. I jo també vull. I vull recuperar tot el perdut. Per tant, inverteixo en una acció de baix risc. Terra. És el més risc de totes, no?
Evidentment, se la fot, no? Un dia dic, va, li vaig a fer un favor al meu sogre. Era el 2003 i havia passat el que havia de passar. Ja havia esclatat la bombolla del Nasdaq, és a dir, de la nova economia, ja havia hagut l'atemptat de les Torres Bessones, ja van haver una sèrie d'escàndals financers, Enron, Walcott, Tyco, i fins i tot la guerra contra Iraq. I li dic que a principi del 2003, compri. Me mira i molt seriós li diu a la meva dona: Cristina, vine! Què l'he fet jo al teu marit perquè em digui què he de comprar ara que està tan baix? Val? Doncs molta gent que es dedica al sector immobiliari és així i no pot remediar-lo. El que era Joan el Valent ara és Joan el que porta el penyal. Perquè té por, no sé on té por, però té por. De que, ai. Però si els actius, la immensa majoria dels actius estan a Barcelona, ja no, però en molts llocs a preus ridículs. Tinc por. Bueno, la por és una cosa que és un sentiment i què se li va fer? Mirin, el que els economistes sabem és que, si l'economia creix, dos, si tu tens un escenari d'elevat creixement econòmic i tipus d'interès baixos, que ara aniré per allà, per molt temps, és que l'habitatge pujarà de venda en alguns llocs i de preus altes. És que això és facilíssim. I realment és que era impressionant, a més d'impost, com 5 contra 1. Un era un banquer, l'altre era un director d'una revista immobiliària, l'altre era un promotor i l'altre era un intermediari i, bueno, no em ve de nou, ja estic acostumat. Quines són les raons per les que el sector immobiliari anirà força bé i principalment habitatges, però també en una mesura més petita, però també significativa, locals i un producte que és bestial, que és naus industrials, perquè mentre que Terrassa no està en el centre del cor del mercat immobiliari, sí que està en el centre del cor del que anomenaríem, en aquest cas, mercat de naus industrials. Mirin, han passat les següents coses. El preu del petroli ha baixat a la meitat. Això significa per l'economia espanyola que Bitcoin li ha tocat 20.000 milions d'euros. Dos, el Banc Central Europeu ha deixat de fer el tontet i en lloc d'agafar i no comprar deute públic, que això ha fet una crisi que als Estats Units i al Regne Unit ha durat un any, aquí ha durat 7, doncs el que últimament, el que sí que ha succeït és que ha comprat aquesta deute pública. I algú de vosaltres dirà, i què ens afecta a nosaltres el compra de deute públic? Doncs d'una forma molt senzilla. Vostès agafen i veuen com el Banc Central Europeu compra 1,12 bilions d'euros de deute pública. 100.000 milions d'aquests euros van a parar a l'economia espanyola. I d'aquests 100.000 milions, com els bancs espanyols són els principals tenedors de deute públic, resulta que li van a 75.000. D'aquests 75.000, els bancs, amb els diners que tenen, creen diners. No només presten el que reben, sinó creen diners. I 75.000 milions se transformen com a mínim, sent molt prudents, en 400.000 milions d'euros. Això és una passada de calés. Això significa que és pràcticament quasi el 40% del producte interior brut de la producció nacional d'un país com Espanya durant un any. Clar, això significa que les línies del crèdit ja no les tenim ni el 6, ni el 7, ni el 10 com tenia alguna empresa, sinó moltes les tenen per sota del 1%. Que els tipus d'interès hipotecaris són els millors que jo he conegut en la meva vida. No els variables, que jo no agafaria un variable, agafaria un fix. Perquè, per exemple, una hipoteca de la CUPSA, que és un 2,5 a 30 anys, és bestial. Com la inflació, no d'aquí a 2 ni a 3 anys, sinó d'aquí a 4 o més, ja estarà en el voltant del 2%, pagar un tipus d'interès fix del 2,5 és pràcticament que surti gratis la hipoteca, perquè realment el que pagues és el que puja la inflació, per tant, és com si no tinguessis cap pèrdua de poder adquisitiu. O la darrera del Banc Inter, un 95 a 10 anys i després Euribor, si la memòria no falla, més el 1%. Això és en gran mesura, no només, després anirem i completarem, per la senzilla raó que el Banc Central Europeu ha llançat. I què ha llançat en aquest cas? Ha llançat diners amb una escopeta? No, els ha llançat amb una metralladora. I cada vegada aquesta metralladora llança més. Per què? Perquè el principal problema en Europa no és la inflació.
sinó el principal problema és que baixin excessivament els preus i, com a conseqüència d'això, per evitar aquesta baixada de preus i que es tornen japonesos, doncs el que ha fet el Banc Central Europeu és per fi agafar i comprar deute públic. Després, com addicional, el que tenim és que l'euro s'ha depreciat i gràcies a aquesta depreciació de l'euro hem vist com l'economia espanyola és més competitiva i es porta més fora de la zona euro, 0,3% més creixement econòmic. I, finalment, dos aspectes que són molt interessants i que realment són importantíssims pel devenir futur del mercat immobiliari. El primer és que les famílies estan consumint molt més de l'esperat. Mirin, normalment les famílies es recupera la seva despesa 3 anys o 4 després de la finalització de la crisi. Aquí ha passat al contrari. El primer any després de la finalització de la crisi, el 2004, les famílies ja procedeixen a gastar molt més del previst. Així, el PIB només puja un 1,4 en el 2014, però malgrat que només puja un 1,4 en el 2014, el que tenim és que la despesa de les famílies en el promig de l'any puja al 2,4 i en l'últim trimestre al 3,4. Què ha passat perquè les famílies gastin tant? Doncs el que ha passat és que la classe mitjana alta i l'alta ja s'han donat compte que la crisi s'ha acabat, s'han donat compte que ve els nous temps i aquest cotxe que tenia 15 anys i l'havien de canviar fa 5, el canvien ara. Aquella reforma de cuines i de banys que tenien allà per fer la fan ara. Aquells electrodomèstics el fan ara. Sí que és un problema, i el 14 ha hagut el problema de que només ha crescut l'ocupació, però no els salaris, perquè els salaris en el 14 han continuat baixant un 0,2%. Per això, com he dit ja, és un procés que està canviant. A la vegada, en els propers anys s'afegeixen noves fonts de consum. Quina és la nova font de consum? Doncs que en el 2014 es van crear 425.000 llocs de treball i en el 15 és possible que estem al voltant de 575.000 llocs de treball. Per tant, a vegades, Mariano Rajoy no diu la veritat, moltes, però en aquest cas, dir que en els propers anys és bastant fàcil de crear 500.000 llocs de treball pot ser verossímil, pot ser versemblant. Des d'aquesta perspectiva tenim un consum a l'alça i gràcies a aquest consum, que és el 56% del PIB, doncs el PIB té perspectives de no només anar a l'alça un any, sinó bastant més. Però ja per dir, escolta, què és el que li faltava a l'economia espanyola? Això és la guinda, ja el no va més. És la crisi d'Amèrica Latina i la desaceleració econòmica de Xina. Per què dic que és la guinda? Dic que és el no va més. El dic per una senzilla raó, perquè com a conseqüència que Xina va malament i Amèrica Latina té una crisi espectacular, és que realment el que estigui ahí le deixarà ben però ben atrapat, doncs Europa importa desinflació. Setembre del 2016, i és possible que no sigui 1,12 milions d'euros, sinó que siguin més diners. I això el que significa és què compro jo si tinc calés en un escenari com l'actual. Dic, compro accions. És una possibilitat comprar accions. Jo crec que a mig termini la borsa està bé, millor el IBEX mig cap significa de mid-cap, de capitalització mitja de les empreses, millor que l'IBEX 35, perquè empreses com Repsol, com el Santander, com el BBVA i menor mesura telefònica patiran amb la crisi d'Amèrica Latina, però per al que té un cor fluix, per al que no suporta les pèrdues, no és recomanable. Si un agafa i diu invertir i ja me la miraré d'aquí a 3 anys, val, però si no, no és recomanable. Segon, pot invertir en un depòsit. Miri, Moody's diu, i després les explicaré per què, que és possible que en un termini d'un any i mig, la banca cobri pels dipòsits. Torno, que la banca cobri pels dipòsits. No és que no em doni pràcticament res, com ara, 0,50,
sinó que cobre pels dipòsits i després l'explicaré per què quan parli dels bancs. Renda fixa a llarg termini. Miri, si tenen renda fixa a llarg termini, gràcies a Xina tenen possibilitats de guanyar durant 6 mesos com a molt un any. Perquè quan baixen els tipus d'interès, això és com un funicular, baixen els tipus d'interès, puja el preu del bo i per tant, gràcies a aquest funicular, baixen els tipus d'interès i puja el preu del bo, poden guanyar 6 mesos, un any. Però jo no la recomanaria. I no la recomanaria per la senzilla raó que a mig termini no té molt sentit que el bo a 10 anys estigui en un nivell de l'1,40, 1,30 o l'1% com és la perspectiva que jo tinc que arribarà d'aquí a un temps. Perquè el bo a 10 anys en Espanya, el més normal en els últims temps, és que estigui entre el 4,5 i el 5. I si el tipus d'interès puja, vostès, el bo baixarà de valor i perdran calés. Per tant, jo no li recomano la renda fixa a llarg termini, no li recomano la renda fixa a curt termini, i si volen invertir, què els queda? No, que tinc por. Per què tinc por? No, és que ha anat al mercat d'interessos. Si el teu marge d'interessos, incrementa. Què és el marge d'interessos? El marge d'interessos és la diferència entre el que guanyo per estar diners i el que pago pels dipòsits i els comptes corrents. D'acord? I aquest marge d'interessos ha baixat perquè resulta que durant l'any 2014 i part del 2015 el que han fet les entitats financeres és donar més préstecs, sí, pujar les hipoteques fins i tot en el setembre al 25%, sí, però el que succeeix és que el que incrementa les hipoteques no és suficient per compensar la quantitat de diners que s'amortitza cada mes i els baixos tipus d'interès. Intentaré explicar-lo d'una altra manera perquè és un concepte tècnic. Imagini, del negoci bancari. El negoci bancari tenim marge d'interessos, el principal, el core business, però també tenim el negoci per comissions i també tenim les despeses per lloguer de locals, per també, en aquest cas, el que seria personal. Molt bé. La clau del negoci, i vostès per saber si un banc va bé o malament, vaig al marge d'interessos. Primer problema que tinc amb el marge d'interessos. Quan el tipus d'interessos són alts, el marge d'interessos és alt. Quan el tipus d'interès és baix, el marge d'interessos és baix. Com van solucionar això en l'etapa 2001-2006? Ja ho saben, van solucionar un baix marge d'interessos incrementant molt el crèdit. Però ara tenen por, tenen precaució. I com tenen aquesta precaució, el que els diu el mercat bursari és dues tortes. Ei, no vas bé, no et mereixes més una cotització més gran. Per què? Perquè en lloc de guanyar més per marge d'interessos, guanyen menys. Clar, quan presenten aquests resultats que sembla que són estratosfèrics, és que la majoria tenen trampa, perquè és que les dotacions, aquests diners que posen per si les coses van malament, els han retirat i per tant el resultat total és un resultat trampós. Al que anem. Pot continuar caient aquest marge d'interessos per ells? No. Poden incrementar el marge, la diferència entre el que cobren per un crèdit i, en aquest cas, els costos dipòsits? Difícilment. Perquè ara la immensa majoria de entitats financeres estan retirant les clàusules SOFR. Què és l'únic que poden fer perquè pugi la borsa i per guanyar més a través d'incrementar el marge d'interessos? L'únic que poden fer és incrementar el crèdit. Dins d'aquest crèdit tenim tres tipus de crèdit. Personal, arriscat, perquè no hi ha una garantia ferma darrere. Empresarial, línies de crèdit. Segons l'empresa, més o menys arriscat, però quin és el menys arriscat i el que em dona més fidelització del client? El crèdit hipotecari. I degut a això, les entitats financeres, finals d'aquest any i principis del vinent, donaran molt més crèdit. Clar, si hi ha crèdit hipotecari, a on anirà aquest crèdit? Aquest crèdit anirà a persones que vulguin comprar un habitatge. I això què passarà amb el mercat immobiliari? Doncs, indiscutiblement, el que succeirà, si això li afegim a millores en la seguretat de que no faran fora l'empresa, a millores en què possiblement, en lloc de treballar a temps parcial, pugui treballar a temps complet,
a millores en el que es refereix a salaris, perquè a mi em puixen i fins i tot és possible que el meu home, que no tenia feina, ara la tingui, doncs en aquest escenari és indiscutible que hi ha una font de demanda molt més important de la que hi havia, i aquesta font de demanda molt més important que la que hi havia el que provocarà és que la nova demanda més l'afegida tindrem un sector immobiliari que en els propers temps, 2016-2017, anirà francament bé. Una vegada dit això, què diu la gent? Què diuen els professionals del sector immobiliari? D'acord, te'l compro. Hi ha que comprar a Barcelona. Jo l'argument que dono, sobretot per comprar sol, diu, mira, ja arribes tard a Barcelona. A Barcelona ja arribes tard perquè el sol a Barcelona ha pujat pràcticament el 100% en els solars dels 4 barris principals de classe mitjana alta i alta, com són Sant Vicent de Basi, Les Corts, Pedralbes, o més, en aquest cas, Gràcia i l'Eixample. Aquí ja arribes tard. Possiblement aquí no estigui la millor oportunitat. I després explico per què. I molta gent que, en aquest cas, té calés, va al que és les principals grans capitals. Bé, sí, poden aconseguir encara una plusvalia interessant, però ja no és la que es podia aconseguir el 2014 o a finals del 2013, quan l'economia espanyola ja veien que canviava el rumb. A on es pot comprar? Doncs miri, de poder-se comprar, ara, per poder-se comprar i tenir una plusvàlua relativament significativa, és ja en qualsevol lloc en el que no hi hagi un excés d'oferta. Per exemple, estaríem parlant que és molt interessant comprar el que és, perquè és classe mitjana alta i alta, a Vilassar de Mar, a Sitges, a Castelldefels, a Gavamar, al Malgrat de Mar, a Arenys de Mar, fins i tot Cabrils, fins i tot, per suposat, Matadepera, que és un dels municipis, dels 3 municipis en renda per càpita més elevada d'Espanya. I això és relativament fàcil. I això és, d'alguna manera, el que deia Núñez, el fitxatge de la meva portera. Però, per mi, hi ha un altre aspecte que vindrà i vindrà d'aquí a molt poc. Què succeeix amb el mercat immobiliari? Doncs el mercat immobiliari es divideix el residencial en llocs on hi ha una gran excés d'oferta i llocs en què no n'hi ha. En els llocs que no n'hi ha un excés d'oferta, el que veurem és que els preus pugen i força. Jo crec que en general a l'estat espanyol en 2016 pujaran al voltant del 12%. En els llocs que hi ha un gran excés d'oferta, com determinats barris de Terrassa, però barris que podem dir que són aquells que és classe treballadora però que tenen un bon urbanisme, tenen una qualitat de vida significada. Després en reservo això per les preguntes per diferenciar uns d'altres, perquè m'he preocupat de mirar-los tots i diferenciar-los segons les seves perspectives. Doncs aquí això ja el veurem pràcticament ja. Si em dieu, escolta, és possible un gran increment de vendes a Can Anglada, a Vilardell? No. Però, per exemple, és possible un gran increment de vendes en tot el que és el vostre districte 1, que és centre. És possible, en aquest cas, el que l'anomeneu fins i tot la zona universitària, que també l'anomeneu zona esportiva, allí també. I aquí, segons les característiques del que és el barri corresponent, ens trobarem que possiblement els preus no pugin aquest 12%, però sí que les vendes incrementaran força. Per què les vendes incrementaran força? Per una senzilla raó. Perquè el banc dirà, escolta, és que jo ara, fins ara, buscava una família que guanyés més de 3.000 euros nets. I aquesta família que guanyés més de 3.000 euros nets em preocupava que no gastés en la hipoteca el més del 35% i, bueno, si guanyava 5.000, el 40 ja li donava, d'acord? Però la necessitat de millorar el marge d'interessos, la necessitat de millorar els seus resultats financers, el que provocarà és que agafaran i diran, escolta, hi ha un altre segment de mercat que fins ara no he tingut en compte que, mira, igual aquest també entra. Quin és aquest segment de mercat? És una família que, per exemple, guanya 2.000 euros, compra un habitatge per 120.000 i que paga d'hipoteca, amb aquest tipus d'interès tan reduïts, 400 euros al mes. Vosaltres, vostès, creieu
que algú que en aquest cas agafi i guanyi 2.000 euros i pagui 400 euros d'hipoteca és un mal client per a l'entitat financera? Indiscutiblement no. I aquest és el client que trigarà una mica, igual uns mesos, se'n donarà en compte en els bancs. I això provocarà que a Terrassa, que és una ciutat molt fastidiada en matèria immobiliària, de cop i volta comencin a incrementar significativament les vendes. Diu, això serà per demà? No. Igual tindrem que esperar mitjans del 2016 que les entitats financeres es donin compte que la millora del mercat immobiliari és sostinguda, que es donin compte que la situació de l'economia espanyola millora força i, per tant, diferenciarem en Terrassa dues grans zones. Si volen, tres. Una zona és on pugen no només les vendes sinó els preus, que és una gran part de la zona centro. Una segona zona és barris residencials que no estan en la zona centro i que tenen una sèrie d'ofertes significatius, però d'alguna manera la qualitat de vida està bé. I una tercera, Can Anglada & Company, que en aquest cas ahir és bastant difícil. D'acord? Què succeirà si agafem i pensem en termes de lloguer? Mirin, el que li passarà al lloguer en relació a l'habitatge és que hi haurà molta gent que històricament anava de lloguer i que decidirà anar a comprar un habitatge. Perquè la clau de lloguer versus habitatge és, en aquest cas, si a mi m'interessa anar, me surt més rendible comprar un habitatge o anar de lloguer. Mirin, jo tinc els càlculs fets i surten a l'informe de Forcadell, recentment publicat, sobre comprar o llogar al barri de Gràcia de Barcelona i què és? Un habitatge val 250.000 euros i financia 200.000 o 80 metres quadrats o llogar-lo. Llogar-lo costa 750 euros. Agafar, comprar-lo i a 30 anys pagar els interessos que ara hi ha significa pagar 433 euros, dels quals d'interessos només 195. La diferència en aquest moment entre comprar i llogar és tan bestial a favor de comprar que en aquest cas el lloguer, sí que algunes persones que estan en el cas dels pares i volen divinditzar-se aniran de lloguer, però progressivament, sempre que hi ha tipus d'interès baixos, es fomenta la propietat en contra del lloguer, digui el que digui el govern, i l'única restricció és si aquestes famílies que guanyen 2.000 euros, fins i tot 1.800 euros, li donen o no li donen crèdit del banc. I en aquest cas, ja dic, les entitats financeres, mica en mica, agafaran i canviaran posicions. Fixi'ns una altra cosa. Diu, jo soc el Santander o soc el BBVA. Ha d'entendre com funcionen les entitats financeres. Si no, es perden una gran part de com funciona el mercat. Com em va a Mèxic? Perquè què tenim? Doncs al Brasil, que fa 2 anys era el 40% del resultat del Santander, el Santander també tindrà que canviar la seva política de crèdit. La política del banc equivocada. No es faran cases on es feien abans, no es faran pisos d'una habitació com abans es feia. Aquests són els invendibles. Això el diu el Toni Palet i jo estic totalment d'acord amb ell. Aquí hi ha una part de l'estoc actual que és invendible justament perquè no s'adequa a les noves característiques de la demanda. I les noves característiques de la demanda prioritàriament són 3-4 habitacions, si són 4 millor que 3. Per tant, això significa que el preu del lloguer baixa? Doncs jo li diria que més que baixar, que té dificultats per pujar. Per la senzilla raó que ja tenim, en aquest cas a Terrassa, lloguers comparativament a altres èpoques bastant barats. I el que sí que hi ha a Terrassa amb els propers temps, possiblement una gran diferència, incrementarà la diferència entre el que jo puc agafar i pagar d'un lloguer a la zona de centre que en una de les rodalies que, diguem, està caracteritzada per ser barri obrer. Però la gran estrella del mercat immobiliari del sector residencial és, sens dubte per mi, la compravenda, no el lloguer, que serà una perspectiva que tindrà la seva importància, però que no serà el gran baluard de les empreses per resistir a la crisi com va ser en el 2008 i el 2013. 2 apartats més abans de passar a les preguntes. Industrial.
mínimos. Catalunya, avui per avui, possiblement sigui el lloc més competitiu de tot el sud d'Europa. El fet és que nosaltres tenim una productivitat molt alta, aquesta productivitat que té Catalunya està per sobre de la mitjana europea i a la vegada tenim salaris miserables. Una dada que és espectacular. A Alemanya el salari mínim interprofessional és 8,5 euros l'hora, a Espanya 2,7. Per tant, estem parlant que estem cobrant de salari mínim un terç. I pensin que el salari mínim al conjunt de l'estat espanyol el cobra el salari mínim o menys el 34,8% de la població. I que això significa 5.700.000 persones. I que una vegada el salari mínim, és a dir, 967 euros, o lapsus, estic buscant el salari mínim mentalment, que lo acabo de dir anteriorment, 648,6, doncs en aquesta franja 648,6, 967 euros, estan 1.900.000 persones. Per tant, tenim salaris molt baixos, d'acord? I tenim una productivitat molt alta. I tenim una ubicació geogràfica molt interessant. Clar, aquí, naus industrials, el que és Barcelona, pràcticament tens la zona logística de la zona franca, alguna cosa a Cornellà que està a prop de la Ronda de Dalt, una altra cosa a Badalona, però ja ens hem de marxar en gran part a lo que és el Vallès. Ja es marxem a Granollers, ja es marxem a Sabadell, ja es marxem a Terrassa. Això significa que a Terrassa les naus industrials tenen unes perspectives impressionants. Un, perquè vindran empreses a produir des d'aquí si la incertesa política s'acaba, i aquesta arribada d'empreses pot fer que zones de naus industrials que avui en dia estan molt fastidiades, de cop i volta, cobrin molta vida i la pujada de preus sigui espectacular. Perquè avui tenim moltes naus industrials que estan valorades a preu de solar. I estem parlant de pujades que en un període de 5 anys poden ser perfectament del 200%, perquè el mercat de naus industrials encara no s'ha recuperat significativament de la crisi. Des d'aquesta perspectiva he de parlar també d'uns nous operadors. Els nous operadors que hi ha en el mercat immobiliari són les SOCIMIs. Si vostès agafen, veuen, van a borsa, moltes de les empreses que darrerament han sortit a borsa són SOCIMIs. I una de les més grans, per no dir la més grans, Merlin, la seva principal prioritat és, un, centres comercials, dos, naus industrials. En centres comercials diu que és difícil invertir en aquells centres comercials que ja desitja, per la senzilla raó que ja els grans no es venen i els petits estan mal ubicats i moltes vegades no entren a la cartera, i d'alguna manera està entrant massivament en el que és naus industrials. Ara ha comprat el 33% de la zona logística de la zona franca, la que està a prop del port, i vol fer moltes més inversions en naus industrials. Això significa que de cop i volta vostès veuran reactivar també la construcció de naus industrials. I també, sobretot, si el corresponent ajuntament ajuda el canvi de situació de les naus actuals. Hi ha moltes naus actualment que estan en una situació que no es pot produir ni es pot distribuir des d'elles, per la senzilla raó que no compleixen la normativa contra incendis i tampoc compleixen el que poden dir les característiques bàsiques perquè una plantilla es trobi còmoda. Això apareixeran inversors que agafaran canviaran la seva estructura, és a dir, la rehabilitaran, i a partir d'aquí veurem un mercat de naus industrials que està pràcticament mig mort, un mercat florència. Me falta el consum. El que veurem és que, com incrementa la despesa de les famílies, com les famílies tenen més diners per gastar, ja sigui perquè guanyen més o perquè tenen més capacitat d'endeutament, indiscutiblement això beneficiarà el mercat de locals comercials. Al mercat de locals comercials el tipus de benefici serà de dues parts. Primera, increment de l'ocupació. Segona, increment de les rendes. L'increment de les rendes, excepte en el que és zones molt centrals de Terrassa, jo no el prevec.
Jo el prevec un increment de l'ocupació, perquè el petit comerç ara torna a estar en expansió. Ja se'n donen compte que hi ha aquesta nova expansió de l'economia espanyola i, en conseqüència, que poden fer molt més negocis dels que feien abans. Jo dirigeixo un pàrquing de franquícies a la Universitat de Barcelona i aquest any he detectat un canvi brutal. Hi ha moltes franquícies que estan en expansió. La primera és les immobiliàries, però no només les immobiliàries. Veiem franquícies dedicades a la venda de roba, veiem franquícies dedicades a restaurants, franquícies de cafeteria. Per què? Perquè elles operen amb dades macroeconòmiques i veuen que el consum, que la despesa de la família s'incrementa i per tant diuen aquí hi ha negoci. A la vegada, si troben locals amb molt bon preu i moltes vegades el local és el 30% del compte de resultats, si en lloc de representar el 30% de les despeses en la compte de resultats és el 15%, indiscutiblement els resultats poden ser bastant superiors. Per tant, en resum i en definitiva, per circumstàncies macroeconòmiques, per sobretot canvi de la manera de fer de les entitats financeres, perquè pujaran els salaris, perquè sobretot pujarà l'ocupació, tenim una situació molt bona, no la del 2006, ni la del 2007, ni la del 2005, molt millor ara, amb una diferència. Aquella era viciada, aquesta és sana. Perquè, entre altres coses, quan algú em dirà, com em diuen els periodistes, escolta, es prepara una altra bombolla? No, perquè mentre el Banc Central Europeu no li deixarà fer barbaritats, el Banc d'Espanya va aplaudir fins i tot amb les orelles el gran increment del crèdit i la bombolla financera. No aspirin a que el crèdit hipotecari creixi al 26,5% com succeïa en l'any 2006, però sí aspirin a que creixi al 10%, no com els darrers anys, que ha decrescut al 4, al 8 o a l'11%. Clar, amb un canvi del crèdit hipotecari en els propers temps, això significa molta més benzina per l'apartat immobiliari i gràcies a això i les altres variables el tenim fantàstic. Repeteixo, no s'oblidin de les naus. Des de Forcadell, Universitat de Barcelona, fa molt temps, des del 2013, diem que és una inversió magnífica. I sobretot, aquell que vulgui, en aquest cas, diversificar, la idea no és diversificar amb un dipòsit, la idea no és diversificar amb els bons. Diversifiquin en liquiditat, habitatges i naus. I que no li tremoli la mà, perquè realment, si tenen una nau en condicions, és que no trigarà massa que se la treuran de les mans. Evidentment, si és una nau, que és un polígon, que realment podem considerar-lo com un polígon bo i modern. Molt bé, doncs amb això he acabat. Gràcies, Gonzalo. Obrim el torn de preguntes, on ens brindem la possibilitat de preguntar tant a Gonzalo Bernardos com als nostres experts de Terrassa sobre qualsevol inquietud que tinguin sobre el que hem exposat avui, en referència al sector immobiliari o en referència al sobre del senyor Bernardos, que no és un tema a debatre. Hola, bon dia. Soc el Toni Palet, el president del Gremi del Vallès, i encantat de saludar-te, Gonzalo, que és un plet d'aquí la ciutat. I només el podia fer un incís referent a la ciutat. Saps que tenim una ciutat molt peculiar. Sí, ho sé. En la qual 2002, 2003, tot funcionava ja, que començava a pujar i nosaltres estàvem aquí com en el poble, tot tranquil·lets i funcionant. Vam començar a desembarcar el DIP, d'aquells que estigués al DIP i deien esto es bueno, compra nene, que aquí construïm. I m'estàs dient que això torna a robar. Sí, exactament això, perquè clar, si no podem comptar cap enrere, per tant, ens tenim de tancar els ulls, tenim un estoc d'habitatge mig construït a Terrassa de més de 2.000 habitatges, que és el que tenim actualment, perquè està a mitja, és veritat que molt estava acabat, però bueno, les circumstàncies de la gent ja sap el que passa, no s'ocupen els pisos, que els desmunten i total, que tenim 2.000 habitatges en l'estructura mateix de la ciutat. I m'estàs dient que hem de tornar a comprar un sol i tornar a construir nou. Sí. I d'aquests 2.000 que ens roquem. És que si no ho fas tu, ho farà un altre.
És així. Tu agafes i les grans empreses, per exemple, te poso un exemple, Soriguer està comprant molt en els voltants de Barcelona i està comprant a preus d'enderroc i està comprant a les entitats financeres i quan vegi que li surt bé això, ho agafarà i posarà la mira a Terrassa, que és una població de les principals de Catalunya, amb més de 200.000 habitants, i no pensarà si Toni Palet o un promotor de Terrassa li falten o no li falten habitatges per vendre. Dirà, preferirem les meves que les teves. I tu tens una decisió a fer. Agafes i dius, m'espero, i que t'agafi Soriguer o la gran empresa immobiliària de Torp, o t'avances tu. És a dir, perquè el projecte és la construcció més al sol i, per exemple, si abans, en algun cas, com alguna famosa empresa del Vallès li finançaven el 100% més l'IVA, ara te finançaran el 50% l'any vinent. I ells, per ells, és que clar, un pot suposar que les entitats, els directius d'entitats financeres són molt llestos, són grans intel·ligents, grans talents. Jo no tinc aquesta consideració. Ara, quan li hem donat la torna bestial, la borsa en aquests darrers dies, perquè dic, si jo presento un resultat del 50%, pujaran les accions. I jo mateix vaig mirar el preu de les accions i deia, estan baixant. Vaig a mirar el compte de resultats. I sí, el compte de resultats és que el marge d'interessos baixa. I com a anècdota, la Caixa, que cobra una comissió de 2 euros per aquell que treu diners de la seva entitat i que és client d'una altra, és que els ingressos per comissions bancàries també li baixen. Els únics ingressos que realment li van bé a la majoria d'entitats financeres són ingressos derivats d'altres comissions, fons d'inversió, assegurances, plans de pensions, però comissions bancàries típiques. I el que és marge d'interessos, que és el core business de l'empresa, van malament. I si tu agafes i veus els resultats, únic i exclusivament és per reducció de provisions. I això té un límit. Per tant, i ja sabeu les entitats financeres, jo vull guanyar calés, el directiu, vull conservar el lloc. Per això he de fer que l'empresa guanyi més. Com ho faig? 1. Intentant tenir més clients. 2. Intentant que aquest increment del crèdit no sigui un crèdit que pugui anar a velocitat, l'hipotecari. 3. Intentant aquests clients que tinc de més, fidelitzar-los per guanyar amb això. Pla de pensions, amb assegurances, amb fons d'inversió, d'acord? I amb retribució zero del compte corrent. Quan tu vols veure què li passa al sector immobiliari, sobretot de l'habitatge, has de veure com va l'entitat financera i com estan operant. El veus? Ja tens una idea bastant aproximada del que passarà l'any vinent i a l'altre. És veritat que si l'economia espanyola va malament, però que no es preveu, sinó tot el contrari, doncs això no val, però en aquest cas. Què és el que li falta al sector immobiliari per en lloc de pujar, xin, fer molt més crèdit hi haurà? I molt d'avui. Jo no estic parlant, fixa't, que a Terrassa en molts llocs incrementin els preus. Estic parlant que incrementaran les vendes. Perquè quan tu tens un gran estoc, el primer que hi ha és consumir l'estoc. Quina solució proposa per aquest estoc justament de carcasses que es veuen d'obres començades en l'època de la bombolla? Fins i tot algun atrevit suggeria en un pequeño comitè que de la mateixa manera que sancionen o pretenen sancionar les entitats, els ajuntaments pretenen sancionar entitats que tenen vivendes desocupades, algú proposava expropiar-les per intentar, que crec que és una mesura impensable, òbviament, però quina solució proposaria vostè per acabar aquestes vivendes, encara que només fos per pensar com a somni en dedicar-les a gent que no té sostre? Gràcies. Mira, ara el tir contra el promotor és gratis, perquè és increïble que diu, miri, vostè ho passa molt malament, vostè ha estat a punt de desaparèixer, deixi'm ara l'Ajuntament respectiu que li faré desaparèixer. Li poso un impost sobre els habitatges buits que estan buits perquè li dona la gana. És vergonyós, increïble. Una cosa són les entitats financeres que fan especulació moltes vegades amb aquests habitatges perquè desnonen algú, pinola, i aquest habitatge no hi ha ningú que l'ocupi,
I una altra cosa són els promotors, que aquí, si un promotor el té buit, és perquè no el pot prendre. Mira, el tema és, fer una gran publicitat d'aquests habitatges. D'acord? 2, assegura't que el preu és, com a mínim, un 20% més reduït que un habitatge equivalent nou en la zona. 3, intenta vendre per paquets. Intenta agafar un inversor i que te compri tot el paquet i que aquest inversor el posi de lloguer. Perquè hi ha inversors que el que volen és tenir patrimoni, que van a molt llarg termini, i si tu li promociones a aquest inversor una rendibilitat per lloguer aproximadament entre 4 i el 5, estarà encantat. Entenc que la borsa està complicada, que l'interès dels bancaris és nul pràcticament, que els bons de l'Estat tampoc tenen interès com a inversió i em plantejo una inversió immobiliària des de l'absoluta desconeixença. Evidentment, el capital que tinc no em permet comprar cap vivenda al 100% i tinc que anar a les entitats bancàries. Com fa tothom, vaig a diverses entitats, m'entrevisto amb diversos bancs i els demano quines hipoteques m'ofereixen. Llavors, la pregunta és aquesta. Sorprenentment, molts bancs m'ofereixen com a primera opció renda fixa, en hipoteca. Llavors, tenint en compte que l'Euribor està al 0,12%, amb mínims històrics respecte al 2008, que estava al 5,52%, la pregunta és, fixa o variable? Fixa. Excepte que vostès creuen que poden pagar la hipoteca en 8 anys. Si creuen que la hipoteca la poden pagar en 8 anys, variable. Però si aquí la immensa majoria que agafa una hipoteca, el més recomanable és que dormi tranquil, que sàpiga cada mes el que ha de pagar. I en aquest cas, amb un fixe, que ja no és com abans, que te la donaven només a 10 anys, te la donen a 30. Tu agafes, dorms absolutament tranquil, saps el que pagues cada mes, saps que passi el que passi, no et pujarà. I per tant, estaràs gaudint en l'any 7, 8, 9, 12 d'un tipus d'interès absolutament privilegiat respecte al que és, en aquest cas, variable. Jo quan vaig veure la hipoteca fixa de la Cutxa, li vaig dir a la meva dona de comprar una altra. Jo me compro les habitatges en crisi. Me la vaig comprar en el 92 i me la vaig tornar a comprar en el 2011, aquesta de segona residència. Li vaig dir que l'any passat a la meva dona, per què no comprem una altra i ens endeudem i la deixem a un dels fills? Escolta, prefereixo viatjar. I jo el que he de reconèixer que jo soc el prototip de calzonazos. Per tant, com soc el prototip del calzonazos i m'identifico, doncs, encara que d'alguna manera econòmicament i de la inversió seria molt millor comprar un habitatge com el que vull, per sobre de tot, és tenir tranquil·litat a casa. Que hi ha que viatjar? Doncs és viatjar.